el dia que l'Helena Vidal s'havia mort. El rellotge de l'habitació grisa estranyament s'havia aturat a 7:15, i des d'aleshores ningú li havia tornat a donar corda. El temps d'aquella habitació era un temps mort. Tot allí s'havia acabat en el moment precís que ella havia deixat d'existir. Després, de mica en mica, aquell mateix temps s'havia apoderat de la resta d'habitacions de la casa, perquè quan un rellotge deixava de funcionar, el Jaume Guinovart en movia les busques fins a aconseguir posar-lo a 7:15. La casa dels Guinovart tenia 15 habitacions, i després de 4 anys d'haver-se mort l'Helena, totes aquelles habitacions, excepte la de l'Emma i la de la Laura, ja estaven aturades a la mateixa hora. Dins del dormitori, el Jaume Guinovart ja tenia, com a mínim, 50 rellotges, tots aturats a la mateixa hora, i ni ella ni la seva germana s'atrevien a dir-li que allò era de tot menys normal. Tenia rellotges repartits per tot el dormitori, en tenia a la tauleta de nit, dins l'armari, sobre la calaixera. Fins i tot la Laura, un dia que havia hagut d'entrar en aquella habitació, havia vist que en tenia a terra. La mania d'aquell home per aturar el temps cada vegada s'havia anat fent més gran. El dia que l'Emma havia portat el Pere a casa, ell, en el primer que s'havia fixat del seu futur gendre, havia estat, evidentment, en el rellotge que portava. Li havia agradat molt i havia preguntat al Pere en quina rellotgeria se l'havia comprat. Ell li havia contestat sense donar-hi importància, i el Jaume li havia demanat si li faria res de donar-li aquest rellotge quan se li espatllés. La Laura aquell dia havia sentit unes ganes immenses de cridar: «Ja n'estic farta d'això que fas!»